Hola, Arbequins! Doncs ens trobem aquí amb el creador Héctor Lozano i guionista de la sèrie Merlí, que fa poc ha llançat el llibre Quan érem els peripatètics i és número 1 en vendes i encara no ha arribat Sant Jordi. Sí, o sigui que encara ho pot petar encara més aquest dilluns. Esperem que sí. Podríem dir que un dels pitjors cops que va rebre la sèrie va ser la marxa del David Solans, del Bruno, però tu t'ho has fet venir bé, ara has aprofitat la seva absència per escriure Quan érem els peripatètics, on el Bruno explica en primera persona la seva estada a Roma i com va viure els anys de batxillerat, no? Home, un cop tan dur no va ser, tampoc, eh? O sigui, el que hagués sigut dur és fer la sèrie sense el Merlí. La gran part de la sèrie hi era. I jo ja vaig pactar amb ell que tornés al final de la sèrie. Per tant, jo ja em sentia una mica, bueno, ja tornarà i tal. Sí que és veritat que la novel·la m'he desquitat una mica i he pogut explicar coses que hagués pogut fer i que m'hagués agradat fer a la sèrie, com per exemple un capítol dedicat, o dos, és igual, a la seva estada a Roma, no? Que era el que tots des d'aquí sabien, que ell estava allà i que se n'havia anat i tal, i que de sobte tornava. Doncs a la novel·la entendrem ben bé què va passar allà, perquè hi ha molts capítols dedicats a això. Què t'ha costat més, escriure el llibre o la sèrie? És a dir, has trobat alguna semblança a l'hora de posar-te a treballar? Jo crec que va ser més difícil la sèrie, perquè clar, estava allà pendent de 1000 coses, amb molts més personatges, clar, amb la novel·la m'he centrat en Merlí i els peripatètics, llavors ho he pogut concentrar més i arribar molt a l'essència i això m'ha agradat, perquè si arribo a fer realment tot el que passa a la sèrie haguessin sortit 4 volums de novel·la i tampoc és Juego de Tronos, això. Vas matar el Merlí per assegurar-te que TV3 no feia una quarta temporada pel seu compte? Algú més m'ho ha preguntat i està molt bé, perquè, clar, ara ja ningú m'ho pregunta. Si hi ha una quarta temporada, ara em pregunten si hi haurà spin-off d'algun dels personatges. I no ho vaig fer per això, ho vaig tenir molt clar des del principi, de que el Merlí es morís, i no li vaig dir a ningú, ho tenia callat des de la primera temporada, i quan ho vaig dir es va acceptar bé a la cadena, a la gent de l'equip, la direcció, producció, tothom ho va acceptar bé i és un final com un altre. Ha tingut opinions de tot, evidentment, però en general crec que ha agradat. Ara que han passat uns mesos des que va acabar Merlí, te n'arrepenteixes d'aquest final? T'hagués agradat continuar? No, home, no, ho tenia clar des del principi, estava concebuda com a 3 temporades. Fer una quarta m'hagués obligat a prescindir de tots els joves, o sigui, tots nous, una nova classe, i el Merlí hagués continuat. Però per mi era una repetició, o sigui, era, vinga, va, una altra classe, i ara què? O sigui, no sé si hagués tingut tant èxit. La gent es fidelitza amb uns personatges i que li canviïn li costa el canvi, crec. I a més no volia que es cremés. Si hagués hagut una quarta, hagués hagut una cinquena i després què? Una sisena, perquè la gent diria, bueno, va, prou ja de Merlí, que estem fins als collons, ja què farà aquest home al final? Incendiarà el col·le? Parlaves de spin-off abans i fa un mes, en una entrevista que vas donar a la Ràdio Pública de Buenos Aires, sí. Vas dir que no t'importaria si algú t'ho proposés fer un spin-off del Paul y el Bruno. ¿Por qué no una precuela? ¿Por qué no un spin-off de la vida de Paul? ¿Por qué no un spin-off de la vida de Bruno? Si a mí me lo proponen, a mí me gusta que me quieran. O sea que Claro. O sea, si me lo proponen, yo igual me invento algo. Clar, es van quedar amb aquesta frase, però tot el que jo deia era si realment algú, productora, d'on sigui del món, cadena, m'ho proposa i les condicions són favorables perquè jo digui que sí, no m'importaria. Però no ha passat això i crec que no passarà. A mi si em preguntes, vols fer un spin-off? Diré no. Però que algú em faci un planteig en el qual jo no pugui dir que no, aleshores diré, doncs sí. Les últimes paraules que diu el Merlí són: Ja ho diu ma mare, no hi ha res com un teatre buit per sentir la soledat d'un teatre buit. La vas escollir per alguna cosa en especial? Clar, volia jugar amb això, l'aula buida, el teatre buit de la seva mare, que en últim moment pensi en la seva mare. Havia de ser una frase que tingués un cert pes al final. I què pensaves quan veies la reacció del públic a les preestrenes? Molt divertit, és molt divertit i també és emotiu, no? Perquè vas sentint com respira, no?, la gent i com el que fa riure, el que no, i dius, per què riuen això? Però bueno, o altres coses. La sèrie s'ha aprofitat per parlar sobre temes com l'orientació sexual, el bullying, la identitat de gènere. Com et sents a l'haver exposat aquests temes? T'hagués agradat potser tractar d'altres que no vas poder?
no. En principi vaig poder parlar de moltes coses. És a dir, vas complir el que Sí, et vas clar que no ho tenia preparat des del principi. A més, jo no parteixo de temes, jo parteixo dels personatges. Llavors, cada personatge dona el que dona de si. Si els personatges estan ben construïts, surt una trama i d'aquella trama es desprèn un tema. Llavors, si d'aquí es desprèn el tema de les relacions paternofilials, perfecte. Si surt el tema gay, perfecte. Sempre hi ha temes, és impossible que no hi hagin temes. Per mi és molt més important partir dels personatges, perquè han d'estar molt treballats. No dic, va, vull parlar de tal. Això en els culebrons es fa molt, jo no ho vull fer. I com a guionista, quin record tens del teu pas per la Riera? Perquè l'altre dia vam quedar per tornar a veure l'últim capítol de Merlí i a través del personatge del Marc, de l'Adrián Grosser, deixes en algunes pollites als culebrons de les tardes. Sí, és veritat. Tinc unes ganes de deixar el culebron. És que els guions són una merda. O sigui, el meu personatge és molt difícil de defensar. Els actors anem allà a salvar el guió. És que és un pale, tio. El Bruno i jo quan ho mirem ens adormim. Home, em vaig quedar content, de la Riera. És una bona mili, Perquè no es deixa d'aprendre, També he après amb Merlí. Però sí que és veritat que vaig acabar una mica cansat del ritme d'un culebron diari. Vaig marxar amb una sensació com de amor-odi per les sèries. Necessitava jo fer alguna cosa sol. I és el que he fet amb Merlí. Però vaja, molt bon equip i molt bé amb la gent i a veure, he estat a sèries de tot i la Riera és de les millors sèries en les que he estat, perquè realment al principi de la Riera, quan vaig estar jo no sé després perquè no ho vaig veure, però les trames i passaven moltes coses, els personatges eren potents i hi havia molta feina. Però sí que vaig fer la conya aquesta, però jo també quasi feia una mica de crítica dels actors, que es queixen sempre de que salven el guió. Per mi anava més per aquí, Però tu tens bona relació amb els actors, et veiem que quedes sovint amb els actors de Merlí, sí, per exemple. però sóc una mica irònic amb ells. També a vegades els actors són especialets, Tenen les seves manies. Home, clar, jo també les meves. I quines manies tens tu com a guionista? Senzillament que m'agrada fer-ho a la meva manera. I que em diguin com ho he de fer em costa d'encaixar. Des del 2001 que sóc guionista, que m'han estat canviant coses i dient això sí, això no, tal, i ara amb Merlí he fet el que m'ha donat la gana. M'agradaria continuar així, però ja ho veurem. A la mateixa entrevista que hem escoltat abans, deies que a TV3 no li va agradar molt que el Bruno fos gay. En la cadena de televisión de Cataluña se había tocado el tema, pero siempre muy secundario. El hecho de que fuera el hijo del protagonista, Claro. Primero les hizo un poco de reparo, pero se superó esto. Es decir, bueno, ya lo habéis visto, se pudo hacer sin problema. Al principi van trobar alguns peròs, però es van solventar, com ja heu vist, vull dir. El fet de posar en el foco com a protagonista dels nois un gay, doncs, vols dir, saps aquelles petites reticències, però mai em van dir, no, això no es pot fer, o que va, al contrari, hi ha hagut molta llibertat creativa, cosa que us asseguro que aquesta sèrie no s'hagués pogut fer enlloc més que TV3. I l'spin-off no es podria fer enlloc més que TV3? No, es podria fer a altres llocs, i tant. Però és això, no seré jo el que el proposi, l'spin-off. I tampoc estic esperant que algú me'l demani. Jo tinc ja altres projectes al cap que intento col·locar per aquí per allà. Ara te'ls preguntarem. Però abans, què t'agradaria que es recordés de Merlí? La sèrie que em va marcar en la joventut, per exemple, o als 40 anys, és igual, perquè jo conec gent de 40 o 50 anys que diuen per què estic mirant ja una sèrie d'adolescents? Com és que m'agrada? Entren com en conflicte amb ells mateixos, no? Jo crec que és una sèrie que està tractada d'una manera que és per adults, perquè el Merlí els tracta d'adults. No són niñatos que estan tot el dia frivolitzant amb, jo què sé, amb sortir de festa i tal. També hi ha això, però no només això. I això queda claríssim al monòleg final del capítol 1 del Merlí. Però és que no em crec que els adolescents només tingueu al cap el sexe i emborratxar-vos. També teniu pors, oi? Voleu experimentar coses noves, però a la vegada esteu acollonits. Tens un pare complicat i tot el que tu vulguis, però sóc el millor professor que has tingut. I amb el temps t'adonaràs que tinc raó. Benvinguts a la família va ser la nova sèrie que va aparèixer un cop acabat Merlí i en poder veure l'aparició d'Elisabet Casanovas. Has vist la sèrie? Què et va semblar la interpretació de l'Elisabet? És que no he vist la sèrie. No has vist Benvinguts a la família? A mi l'Elisabet m'encanta i segur que està fantàstica, però no he vist la sèrie. Per alguna cosa en concret? Bé, és que no segueixo gaires sèries. Vaig veure el primer capítol i el to de la sèrie no és el que a mi m'interessi com a espectador, però res més, No.
Segueixo una que es diu Here and Now, de HBO, que de fet ara s'ha acabat la primera temporada i ara ja miro moltes pel·lícules, això sí, moltes, m'agrada molt el cine. Em parlaves que t'agraden les pel·lícules i entre els nous projectes dels que et volem preguntar, l'últim cop que vas estar a Oli d'Oliva ens vas dir que estaves preparant una pel·lícula. Una pel·li m'agradaria fer. No de Merlí. No de Merlí, perquè estic amb una pel·lícula que estic preparant. Això no s'acaba mai, sempre em preguntareu per la pel·lícula. No, espero acabar-la algun dia. Sí, estic treballant-hi, cada cop m'agrada més, però ho faig tant al meu aire, perquè ningú me l'ha demanat, és una cosa meva, que no tinc pressió de cap banda, per tant, vaig fent. I de què va? No, home, no es pot dir això. Això mai es diu, Les idees no s'han d'explicar. Però promet, no? Tu creus que promet? No ho sé si promet. A mi em promet. A mi m'agrada aquest estil, el drama-comèdia barrejat, no? Dramèdia, com en Merlí. El que no serà és una comèdia desternillant d'aquestes que fan a Espanya, que en fan tantes. Jo no és el meu estil, no la sé fer. Però seguirà la mateixa línia que Merlí, així per públic jove? No, jo crec que és per tots els públics, no és una sèrie juvenil, una pel·lícula juvenil, diguem-ne, no. Després hem vist que Merlí es farà una adaptació a Alemanya i Bulgària. No, Bulgària es van equivocar, perdona. Sí? Era Itàlia. No està del tot confirmat, però sembla ser que és Itàlia. Alemanya, segur. T'implicaràs d'alguna manera? T'han demanat algun assessorament? No m'han demanat res i, a veure, normalment no acostuma a passar això. A ells els hi arriba, no sé, això és cosa de la cadena i de la productora, jo no m'entero de res, ja aniran fent i quan s'estreni, doncs, si em volen passar el DVD. Si algú vol alguna cosa, que ja sap on soc. Sí, però ara després de l'èxit de Merlí, diguéssim que ets com un caramelet ara per les productores. Gràcies. Perquè qualsevol cosa que facis generarà molta expectació. Expectació sí, però Carmelet jo no he tingut tampoc tantes productores que em vinguin a trucar, Aquesta feina te l'has d'espavilar molt, Has d'anar al teu rotllo, o sigui, no esperis a que et truquin perquè no. Ho has passat malament? Has tingut etapes difícils com a guionista? Només una, quan teníem el càsting fet de Merlí i ens van deixar penjats un any, per qüestions econòmiques a la tele. És un any sense saber si hi ha sèrie. M'imagino que això es barreja. Amb la gent penjada, amb els guions fets, el que vaig fer és continuar escrivint. Realment va ser una putada. A les teles sempre hi ha problemes i ara sí, ara no només a TV3. I centrant-nos una mica en el llibre que has llançat, on podrem veure't signant aquest Sant Jordi? El dilluns al matí estarem al Carlos Cuevas, al Corte Inglés, de Plaça Catalunya, després estaré fins les 2, estaré al de Portal de l'Àngel, a la tarda estaré tota la tarda amb el David Solans, estarem a la FNAC 2 hores, de 5 a 7, després pujarem cap aquí a Rambla Catalunya, no sé quin lloc ara no ho recordo, però també estarem a la Casa del Llibre de Passeig de Gràcia, de 8 a 9. Tots ens mourem per aquí, tots els autors, però és el típic d'aquí al centre. I estaré ben bé tot el dia. Quan tu ets guionista, m'imagino que, desgraciadament, potser a vegades no es valora tant el treball com en el sentit de que sempre tenim més encara els actors. Quan surts ara de firmes, en aquest cas amb el nou llibre, com veus les reaccions? Imagino que t'emociona, no? Sí que és veritat que l'haver fet de productor executiu a la sèrie, el meu nom ha sonat més i he estat en entrevistes, no només amb vosaltres, sinó per aquí, per allà i tal, i hi ha gent que inclús es vol fer la selfie, i que això per un guionista ja és molt, perquè normalment som aquells que ningú coneix, que som invisibles, que, clar, la cara, com tu dius, que es coneix és la de l'actor. Cada vegada els guionistes tenim més pes, més presència, perquè ha de ser així, crec, i les sèries són del guionista. Això és una cosa que ve d'Amèrica, que sempre han sigut del guionista, les pel·lícules del director. No ho he entès mai el per què una pel·li de tal director, i dius, ja, però qui l'ha escrit, jo pensava. Mai parlen de qui l'ha escrit. Això és veritat. El showrunner allà té més pes. Aquí, de moment, això no ha arribat. Tant de pes no tinc, A més, vull dir, molt bon rotllo amb l'Eduard i com a director fantàstic. I al final de Merlí, el capítol final, veiem unes frases que explicaven què els hi passava als protagonistes al cap d'uns anys, no? Quina frase t'agradaria que et definís a tu els propers 7 anys? Tipo, l'Héctor podrà fer tal, farà tal. Home, farà una sèrie amb tant èxit o més que Merlí. Més. Un rayo de sol vuelve a brillar.